Bé, jo sóc investigadora clínica, per tant, sempre he intentat, dins de l'endocrinologia pediàtrica, contestar a problemes o a preguntes o hipòtesis que em generen els pacients que tinc davant. Al principi vaig col·laborar amb diabetis, també he col·laborat amb obesitat, amb Prader-Willi, amb creixement i amb pubertat. En pubertat coordinem des del Parc Taulí el Registre Nacional de Pacients amb Pubertat Precoç, són unes 500 pacients, i ara hem pogut conèixer el motiu de per què hi ha pubertat precoç estudiant la genètica amb els pacients amb pubertat precoç. Els diria, observa, il·lusiona't, busca motivació intrínseca, no sempre et pagaran per fer alguna cosa que t'agrada molt. Comparteix, que no competeix. Està bé competir, però s'ha de compartir, s'ha de col·laborar. Deixa't dirigir i dirigeix, lidera, independentment del gènere de la persona que tens davant.